Bona tarda a totes i a tots. Moltes gràcies per assistir avui a aquest concert del Pleasure Island. És el concert del Xensems, el concert pedagògic que fem per aquesta 43a edició del festival. L'hem anomenat Pleasure Island sota la denominació que també acompanya el festival enguany, Refugis, Illes i Paraïsos. Jo soc la Cristina Cubells, coordinadora artística del projecte, conjuntament amb Neus Fontestat i Elena Solanes. Aquest any hem fet un projecte que engloba dues petites actuacions. La primera part, So Òmnia, que corre a càrrec del Conservatori José Iturbi de València, i la segona part, que és Sonuari, que corre a càrrec del Conservatori de la Vall d'Uixó de Castelló. Aquesta serà la primera part i després d'aquesta primera part us presentaré la segona part de Pleasure Island, on tenim dos projectes que han fet 3 joves compositors del Conservatori Superior de València. Així que moltíssimes gràcies per la vostra assistència i que gaudiu del concert. Molt bona vesprada a tots. Jo soc Elena Solanes, la coordinadora del projecte que el Conservatori Municipal José Iturbi de València presenta avui al Festival Ensems. És un projecte que comença el curs passat i està dirigit als estudiants d'ensenyances elementals de violoncel. La idea és ampliar-lo a les ensenyances professionals, totes les especialitats instrumentals i al nostre projecte singular que tenim al Conservatori de Música de Cambra, Peque Càmera. La finalitat del projecte és apropar a tots els estudiants a les noves tendències sonores de l'actualitat des del primer moment que comencen a estudiar l'instrument, així com a d'aprendre com funciona cada instrument amb l'utilització d'aquestes tècniques. Avui van a interpretar els nostres alumnes 2 obres que apareixen en el mètode, de les 4. La primera obra, de Núria Núñez, és una obra que desenvolupa la psicomotricitat de l'alumne mitjançant el so percussiu que apareix durant tota l'obra. La segona obra, de Miguel Ángel Berbis, apropa a l'alumne a la música electrònica, desenvolupant una precisió rítmica en l'alumne i de temps per a poder coordinar amb la gravació que van a poder veure que es projectarà. Moltíssimes gràcies a tots, es deixem en els nostres alumnes i que gaudisquen molt del concert. Adéu.